podem haver dit que no podem proratitzar-ho. Però aquest decret sí que ho fa retroactiu. Aleshores nosaltres el que anem a complir és la normativa com diuen els informes dels tècnics. En el moment en què l'administració ens diga que no és retroactiu, que podem procedir a tornar els assistents als treballadors, no tenim cap problema en donar-los els assistents. En aquest sentit la voluntat és molt clara. Pel que vostè diu d'ampliar els casos concrets, el que opinem nosaltres és que sempre que fiquem sobre un paper concrecions se poden deixar fora les altres. I pensem, i crec que és millor que cada cas concret es tracte un per un, però l'òrgan se decidisca en una mesa de negociació. Se pot fer o bé per la comissió paritària o bé per una comissió específica per a aquests temes, que tots aquells casos puntuals o extraordinaris se decidisquen i se consulten i se treballen un per un per tal de no deixar-nos fora cap ningú.